que jo dic. Quina importància té en la vida dels altres? Puc influir-los amb les meves accions? Puc dominar-los? Jo estic convençut que no, i ells a mi tampoc. Aleshores, el problema és assumir la terrible solitud que comporta aquest fet. Vivim sols. Aquesta és la gran sorpresa. I només acceptant la nostra solitud, edificant-la curosament, estimant-la, podem no fer mal als altres. L'amistat, l'amor, són projeccions egoistes del propi jo. Hi ha un buit terrible entorn nostre, que s'hagem d'omplir amb exterioritzacions de nosaltres mateixos. Els meus poemes, els meus amics. I quan el poema desenvolupa la seva vida, s'independitza necessàriament de mi. I quan els meus amics se'n van a casa, viuen la seva vida. I jo em quedo inevitablement tancat dins els límits de la meva. La realitat és això. La vida és això. La meva vida! I quan parlo de llibertat, només puc parlar de la meva llibertat. No tinc cap dret sobre els altres. Així com ells tampoc no tenen cap dret sobre mi. Els qui m'estimen són feliços estimant-me. Per això ho fan. I jo sóc feliç estimant-los. Per això ho faig. No crec que això sigui la descoberta del gran egoisme. No crec que això sigui trist. Acceptar la pròpia solitud i la pròpia inanitat és una prova veritable d'amor a un mateix i als altres. Una prova, l'única possible, de llibertat.